nosaltres volem dir que la situació i la crisi que avui està comportant el nostre país, com està comportant Espanya, com està comportant molts països europeus, ens fa veure de diferent manera que podíem veure la cooperació fa temps enrere, no? Nosaltres som partidaris realment de que no s'ha parlat dels microcrèdits, penso que és un tema que s'ha de parlar, amb el qual nosaltres estem d'acord, i s'ha de parlar també de la cooperació del sector privat amb el que és el sector públic. Possiblement una de les preguntes que es feien és com podem tindre els mateixos ingressos o poden tindre la solvència per poder fer els seus projectes les ONGs. Jo penso que s'ha de fer, i això s'hi tindrà que fer, un gran impuls amb el sector privat per poder fer una cosa mixta que vagi molt lligada entre el que és l'administració i el que és el sector privat. Sempre han dit d'assolir els 0,7. És la voluntat expressa de tots. S'ha assolit? No. Continuarem lluitant? Sí. Tenim uns inconvenients i hem de ser realistes amb la crisi econòmica? També és ben cert. A nosaltres el que ens preocupa és de quina manera podem coordinar aquelles ONGs que fora del que és la coordinació pròpia de l'agència o del govern de la Generalitat s'estan fent. Vull dir, i ho dic entre cometes, allò que es podia dir, o amb algun titular he vist, turisme humanitari. Totalment d'acord amb el que és el respecte als drets humans. Total. I encara més d'acord amb el que és la igualtat entre l'home i la dona. Amb un afegitó que hem de fer a Catalunya, un gran treball d'integració dels immigrants perquè algun col·lectiu d'immigrants pugui entendre aquesta igualtat home i dona que a tantes dones a Catalunya les ha costat i que alguns han vingut aquí i s'han oblidat d'això. Té que haver una assignatura als col·legis que li diguéssim el nom que volguéssim. L'assignatura de la cultura de la pau o l'assignatura de la resolució de conflictes. Com conflictòleg, amb això estic ficat perquè penso que és importantíssim que al col·legi i a l'edat amb la qual se crea una personalitat, els joves puguin solucionar els seus conflictes sense arribar a una violència, perquè després és l'espiral que realment comporta una societat. I el tema de la petjada ecològica, estic d'acord. Sempre i quan no incrementi amb impostes, sempre i quan... Repeteixo, sempre i quan això no comporti un impost a cap empresa. És obvi que nosaltres, la nostra política, és no incrementar els impostos al sector productiu perquè això el que fa és crear desconfiança. El PP no sorprèn i fa un discurs, fet un discurs liberal, un missatge liberal. Tot apuntant una mica a l'empresa privada, sí que ho pot ser, l'ha d'ajudar, perquè genera riquesa i genera ocupació, però si contamina, no. No sorprèn tampoc que prioritzi l'ajuda interna per sobre de l'externa. Posa el dit a la nafra sobre el tema que ha estat molt d'actualitat aquest hivern, sobre el turisme humanitari, però tampoc s'atreveix a fer una proposta ni concreta ni concisa. No? Evidentment que nosaltres pensem que al sector privat se l'ha d'impulsar, se l'ha de crear realment totes les estructures o qualitats perquè puguin crear riquesa, llocs de treball. I evidentment que estic en contra d'aquelles empreses o empreses privades que poden fer, o societats privades o empresarials que poden anar en contra dels drets humans. Prioritats, home, prioritat per mi és Catalunya i després tot el que pugui ajudar els demés, evident, però primer els que estan patint aquí. I per últim, turisme humanitari. El que s'ha de fer és coordinar totes les actuacions de cooperació conjuntament amb el govern i amb l'Agència Catalana de Cooperació.